Amb motiu del Dia Internacional de la Dona Rural, la Diputació de València ha volgut destacar i reconèixer la contribució essencial de les dones a les zones rurals de la província. La diputada d'Igualtat i Inclusió Social, Natalia Enguís, ha sobretjat la importància de les dones rurals com a motor fonamental en l'economia, la cultura i la vida social dels municipis valencians, així com el seu paper clau en la preservació de la seguretat alimentària i el desenvolupament sostenible. També ha volgut posar en valor el treball constant de les dones que obren la terra, cuiden el territori i impulsen la innovació en les àrees rurals, tot i enfrontar-se a nombrosos desafiaments. Avui, 15 d'octubre, dia de les dones rurals, des de la Diputació de València volem reconèixer el paper que les dones fan en les comarques valencianes. Les dones li donen vida als pobles de, de la nostra província. Les dones són fonamentals en l'economia, en l'emprendedurisme, en la promoció econòmica, en la participació social i en la sostenibilitat, en definitiva, de les seues comunitats. Sense dones no n'hi hauria vida als nostres pobles. Així que des de la Diputació de València sempre estarem al costat d'elles per a tot el que necessiten ha ressaltat la necessitat d'intensificar les polítiques públiques que fomenten la igualtat d'oportunitats per a les dones en l'àmbit rural, incidint especialment en la seva participació en la presa de decisions i en la creació d'iniciatives que els permeten desenvolupar el seu potencial. A més, ha destacat que és imprescindible continuar treballant per millorar la qualitat de vida de les dones en aquestes zones, així com per promoure la seva independència econòmica a través de programes d'emprenedoria i suport institucional. La Diputació de València reafirma així el seu compromís amb les dones rurals, reconeixent la seva tasca indispensable i posant per noves iniciatives que milloren les seues condicions i impulsen el seu paper en la societat.